Els impostos, l'any passat portarem al plenari una reducció per enguany, que era la de l'IBI, i enguany l'IBI arribarà als veïns al 40%. Després també rebaixarem la plusvalia per herència, l'hem reduït també al màxim que permet la llei perquè millor pugui distribuir-se i ajude més als veïns i veïnes del poble. L'hem deixat el 95% de descompte. El carrer Major i el carrer La Mar és un projecte que ja ve de l'equip anterior, que tingueren uns problemes perquè feia falta fer el desagüe i l'alcantarillat del carrer Major, que era molt antic i se va tindre que suspendre i se va tindre que ampliar l'obra. Este projecte és gran perquè entre IVA i tot puja vora 600.000 euros i és una obra molt important. Hem tingut 17 empreses i ja tenim pel guany, pel 2017, esperem en un mes es començar, ja tenim l'empresa que s'ho ha adjudicat i que ens porta la documentació, la publicació en el BOP i ja anem a començar. És una obra molt important pel seu volum i per la importància que és per al poble. Des que tenim que ha hagut un canvi de govern i tant de la Diputació també, sí que és veritat que tots els ajuntaments estan rebent molt més diners que rebien abans. I nosaltres hem rebut l'any passat, en el 2016, una subvenció sostenibles que gastàrem d'uns 83.000 euros, que arreglarem la cera del centre cívic, l'ampliarem i farem unes millores també en el carrer, en l'avinguda de les Cuibanyes. I per enguany el conveni de Diputació és molt important perquè tenim una subvenció de 102.000 euros, crec recordar més o menys, que anem a gastar-la en adequar el sanejament de Blasco i Banyes i en remodelar i en arreglar també l'agència de lectura, que l'anem a fer més àmplia i l'anem a arreglar també. També tenim de Diputació una subvenció per a camins que anem a aprofitar per fer el camí de Roque, que coneguem com l'eixida del camí del Buixec, on també anem a fer enguany i si el projecte ja anem a asfaltar i aquest tros que està dins del nostre terme. Nosaltres tenim un centre de dia que va ser fallit, que se va fer en el plan confiança, però que al final se queda per acabar la tercera fase i nosaltres hem demanat a la Generalitat fer un canvi d'ús d'aquesta sala perquè ja no se pot fer un centre de dia i entonces ara de moment ja tenim una subvenció que ens ha donat la Diputació també d'uns 85.000-86.000 euros. Estem fent una sala per albergar, fer tallers, per fer reunions, per fer un treball que en el poble no tenim una sala aixina, que capin 100 persones. El pla d'assessorament el demanàrem, el vam fer l'any passat, com això de Diputació ens donaren un assessor que estigui 4 mesos i ens ho donaren a nosaltres i a Rocafort. És un plan que era per ajudar, per fomentar el valencià. S'ha vingut molt bé també en el poble perquè s'han fet moltes activitats i moltes coses d'impresos de l'Ajuntament s'han fet en valencià, que així no s'havia fet mai res en aquest aspecte. El carril bici, els camins a la mar, que diguem, nosaltres quan estàvem en l'oposició començarem a fer unes manifestacions en bicicleta per a reclamar un carril bici perquè no s'han tallat al poble i no podem anar a peu a la mar. Tampoc podem ara passar la via del tren en seguretat. Estem ahí mirant que tot això comporta que peatonalment i en bicicleta se pugui arribar a la mar. Tenim el projecte en Diputació, ha tret el projecte i el projecte nostre, el de Massalfassar, ha sigut l'elegit dins de la comarca nostra. Entonces la Diputació pagarà el projecte i nosaltres ja estem posant-nos en marxa per veure la passarel·la de la mar, que també va eixir a licitació, i veure de què manera se financen aquestes coses. Però que la cosa ja ha agarrat, per almenys té peus, està madurant i esperem que poder pronte dir que anem a començar-lo i què manera se financia i veure si poguera fer-se en aquesta legislatura o per almenys deixar-lo encaminat perquè en la pròxima estigui acabat.